Benvinguts a un nou unboxing de Norma Editorial. Comencem per obrir la caixa, a veure quines novetats tenim i que després comentarem en el programa. A veure... Molt bé... Apa! Virutes d'aquestes que molen, que hi ha virutes, moltes virutes. Què hi ha sota les virutes? Aquí comencem a investigar. Espera, pujarem aquí al costat i anirem traient i posant davant de càmera el que anem trobant. Per començar, Libertalia, integral de Miel, Piger i Gerel. Va, comentarem properament, molt bé, molt bona pinta. Tomaco, tapadura, més. Sí senyor. Gaston El Gaffe, de Franklin, Sergi Grapes, dit en català, edició 5 de 5, a l'últim integral de Sergi Grapes, de Gaston El Gaffe, de Franklin. I Totxaco al canvi, també, Zoo. Zoo, de Frank P. i Philippe Bonfaya. Aquí, també, amb un dibuixant que ens agrada molt, veurem una de les seves obres més mítiques en un integral. Què més? Encara queden coses. Ui, ja s'acaba. L'última, l'edició en blanc i negre del Caravaggio de Milo Manara. Doncs amb això tenim aquest unboxing d'avui de Norma, que properament trobareu comentats en el programa. Salut i a llegir còmics.